Les princeses, els cavallers i els dracs han sortit al carrer per celebrar Sant Jordi envoltats de roses i llibres. De roses, la més demanada és la vermella i les vendes ja anaven a bon ritme a primera hora del matí. Mai ha fallat Sant Jordi, o sigui, inclús en els pitjors anys d'aquesta crisi mai ha fallat i aquest any se preveu que inclús una miqueta millor. O sigui, jo he comprat més roses i preveu que es vendi un 10% més, segurament es venderà. També s'han animat ben aviat les vendes de llibres. Grans, petits i joves han pogut remenar entre les novetats i els clàssics i triar el millor llibre per regalar o per donar pistes als que regalen. He vingut a buscar un llibre per regalar. He vist d'altres que m'agraden per mi, que són els que li diré a ma mare que em compri a mi. Però de moment només n'he vingut a buscar un i potser després em torno a passar i a veure si trobo alguna cosa més. Actualment la gent ja té moltes eines per buscar el llibre que vol i llavors ja ve directament a demanar el llibre, tot i que hi ha també la gent que està més perduda i que cal que l'orientin i que l'ajudem a triar el llibre. Es calcula que tot Catalunya es vendran 1.400.000 llibres per la Diada de Sant Jordi, una xifra similar a la d'anys anteriors. Pel que fa a les roses, se'n vendran 6 milions, menys que l'any passat, degut a la pujada de l'IVA del 8 al 21%.